Resulta que en una televisió en la que s'ha reduït un 70% dels treballadors de la casa per l'ero, en el que el 90% dels tècnics han sigut despatxats, només van quedar 9 càmeres de televisió en tota la televisió autonòmica. L'equip institucional que a partir d'ara anomenarem EI ha tingut una reducció, segons me diuen, del 0%. Què és l'EI? L'equip institucional és un grup format per un redactor o redactora de grup 5, un presentador o presentadora de grup 5, dos operadors de càmera de grup 9, és a dir, 9 dels que queden, dos estaran destinats al EI, i un productor o productora grup 7. Les funcions del EI són cobrir no més i exclusivament l'activitat del president Fabra. És un sèquit mediàtic pagat en diners públics de cinc persones que no ha sigut alterat en una sola persona en el nou ERO, es manté exactament conforme estava i que no té altra funció, seguir i acompanyar el senyor Fabra. Quant costa el EI? Pues tenint en compte els grups als que pertanyen, el cost, si s'explica només el conveni, només en sous és de 165.021 euros. Clar, això és només els seus sous. Però aquest EI són cinc persones, traguen vostès els números, només agafant com a exemple el cas ara, de quant costa aquest sèquit en els hotels de les ciutats a les que es desplaça el president, els llocs en els que menja el president, en els que ells han de menjar, els avions que agarra el president quan va a Brussel·les, etc. etcètera. Així aquí els anuncie que vaig a demanar-li immediatament detall de quant factura l'EI a l'agència del Corte Inglés o a qualsevol altra agència i quan és el cost real del EI a les arques dels valencians. Alguns treballadors amb experiència en la televisió calculen que això podria arribar a costar no menys de mig milió d'euros al final quan es suma tota la festa del de cost de que el president de la Generalitat tingui un sèquit a banda d'un coach per ensenyar-lo a liderar i un cuiner per fer-li tortilles a banda de cinc treballadors de la televisió en una I.